Trobarà una obra de text, perquè en aquest cas és un diàleg, un combat entre un crític, que és el personatge que he fet jo, i un autor, que és el que fa el Pere Ponte. Aquesta és la casa del crític, arriba cada dia, després de veure l'obra de teatre, arriba aquí a escriure la crítica i en el moment que ho va fer, truca a la porta l'autor. I aleshores l'autor es presenta per saber quina crítica escriurà i per defensar la seva obra, perquè ja ha vist que, evidentment, s'han anat amb una cara determinada, no? I aleshores és això, vull dir, l'autor defensa la seva obra, el crític defensa la seva crítica i parlant del teatre, de la vida i sobretot de la necessitat de reconeixement que tenim tots d'una persona. Jo crec que nosaltres, en general, som nosaltres mateixos, per principi. És a dir, quedar satisfet un mateix amb la feina que fa. Tu pensa que nosaltres fem cine, teatre i televisió, però el teatre cada dia aparentment fem el mateix. És a dir, que nosaltres volem quedar satisfets cada dia de la feina que hem fet cada dia, com un cuiner, per exemple. Aleshores ens assemblem amb moltes professions, però ara m'ha sortit el cuiner, doncs va dir el cuiner. El cuiner pot cuinar diverses vegades el mateix plat, però no solament repeteix, sinó que hi posa aquella ànima que posa cada dia per perfeccionar. Doncs això és una mica el nostre... I això és el que volem nosaltres, sentir cada dia aquesta satisfacció, no anar-se buit com... Sí, home, tornar per mi no és venir de gira, sinó tornar vol dir fer una cosa d'aquí, d'un autor d'aquí, en català i amb una companyia d'aquí. Això seria el que jo també estava esperant una mica durant aquests 25 anys, no? Perquè 20 anys que no en faig, però 25 estic esperant aquesta proposta. Sí, el Sergi Alabert, el Tortell Poltrona, el Vigas Lluna, i després hi havia els literats. En la nostra època hi havia el Vargas Llosa, el Cortázar, el García Márquez i fill, el Gustavo Re, el Franz Johann, el Kubala, tots vivien a prop de casa. Jo pensava que el món era així, però ja vaig veure que el món no era així. És una casualitat històrica, que és una casualitat històrica, això, realment, perquè l'emigració, diguéssim, dels països de l'est i de Sud-amèrica van anar a parar tots al mateix barri, que és curiós, això, el barri de Sarrià. Home, jo recordo bé, recordo els períodes, sobretot de l'estiu, perquè l'estiu és l'època que tu vius més, perquè l'altre és el col·legi, i els estius recordo els 3 o 4 llocs que jo anava a la Vall d'Aran, a Saverdú, a la Vall d'Aran, que me'n recordo perfectament, a les Illes Balears, per entendre'ns, Menorca, Mallorca i Eivissa, depèn de tal, i un poble d'Aragó que els meus avis van descobrir que una tataràvia era d'allà i van voler conèixer-la i els va agradar, que era de la franja del Matarranya. I clar, per mi l'estiu era quan un vivia i feia, imaginava i feia de tot, no? I sempre m'han agradat molt els rius, que ella diria perquè és per lo del càncer, però vull dir, els rius i l'aigua m'ha agradat molt sempre. Sobretot els rius, trobo que tenen una màgia especial, no? I el Matarranya és un riu amb màgia. Sí, una mica sí. Jo m'agrada com a mínim aquest món de ficció de l'aventura. I em sento i em noto una persona inquieta, que sempre li agrada construir i reconstruir. I això, la nostra professió ho dona, com et deia abans, no? Tot t'obliga a aprendre una cosa pràctica per fer alguna cosa, no? I ens hi trobem còmodes en aquest món que s'ha acabat des de començar una altra vegada a zero. Això és dur perquè per qui no li agrada, lògicament, però si t'agrada ja et va bé acabar una cosa i poder començar una de nou. En aquest sentit ja és una aventura i l'actor és un etern aprenent, és l'etern aprendiz, o ha de ser-ho. Jo no m'avorriria mai, no m'avorreixo mai, sempre noto que em falta temps, per això
crec que la vida és molt curta per totes les coses que volem fer, però la que m'agrada més de tot és viatjar, això d'entrada. Jo, si em toqués la famosa loteria, que espero que em fa mi, o el que sigui, viatjar.